Hola, com esteu? Benvinguts a classe. Avui anem a veure les veus del discurs perquè és una de les possibles preguntes que podria eixir. Les veus del discurs, en primer lloc, hem de saber que és el conjunt de persones o personatges que es troben o que intervenen en un acte comunicatiu i que tenen diferents funcions. Com es poden presentar aquestes veus del discurs? Les veus del discurs es poden presentar en dos nivells. Un nivell fora del text i un nivell dins del text. Fora del text es diria que és un nivell contextual. És a dir, que això podríem dir-ho nosaltres a l'examen. Direm el nivell contextual i ara explicarem què és. I dins del text és el nivell textual. Val? Dins del text. Quan ja ens trobem dins del text i analitzem ahir què és el que hi ha. Molt bé, fora del text sempre serà el mateix i hem de recordar quins són i què vos sonarà. Fora del text, que és contextual, tenim 4 elements. El primer és l'autor real. L'autor real és la persona que escriu el text. Com sabem qui és? Si tenim un text, veurem que sempre al final del text es posa l'autor. Autor, autora. Ja siga d'un article d'opinió, ja siga d'un fragment d'una novel·la, d'un conte, sempre ens ho posa, val? I sempre posa també dona més informació si es tracta d'un periòdic o el nom de la novel·la. Val? L'autor real és fàcil d'identificar. Després el lector real. El lector real és les persones que lligen aquest text. També, facilíssim. Després tenim la idea, el que és el més abstracte, és l'autor model i el lector model. L'autor model és el que el lector com s'imagina aquest autor. Si tu agafes, per exemple, un article periodístic que tracta sobre un tema en concret, quan tu t'imagines aquest autor, aquest autor model, tu pots imaginar-te que és una persona, que és un periodista o que és una persona especialitzada que parla d'aquest tema en concret, que sap sobre el que parla. Si tu, per exemple, agafes un fragment d'una novel·la, t'imagines que l'autor, si és una novel·la d'aventures, t'imagines que aquest autor igual ha viscut moltes aventures, li agrada molt viatjar, té molts coneixements sobre països, sobre fets o sobre el que siga. Tu t'imagines que aquesta persona quins coneixements pot tindre i com és. I el lector model és al revés. L'autor s'imagina com serà el lector al qui va dirigit el seu text. Per exemple, si és un text sociolingüístic, perquè és un filòleg i escriu un text sociolingüístic, espera que el seu lector, s'imagina que el seu lector és una persona que està interessada en les llengües, que pot ser un estudiant de filologia o de secundària, depèn del nivell en què ha escrit aquest text, d'acord? Això ja és de la imaginació, però aterrint un poquet de com podem imaginar què és i els coneixements que té. Molt bé, aleshores, en el nivell contextual, que és fora del text, és a dir, ahir sí que és carn i ossos, l'autor real, el lector real, l'autor model i el lector model. D'acord? Ara passem dins del text. Quan ja agafem el text i el llegim i mirem de què va, ens trobem. No en l'autor real, ara no ens interessa, sinó qui escriu això. Perquè si es tracta d'un fragment d'una novel·la, possiblement hi ha un locutor. El locutor és el que nosaltres coneguem el narrador. Val? És la persona que conta els fets. Que podria coincidir amb l'autor real? Sí, però no té per què, ni obligació, ni moltes vegades passa això. Per exemple, una novel·la. Perquè normalment aquesta pregunta va associada a l'opció A, normalment, que és la narrativa. Per què? Perquè poden treure més suquet. Aleshores, si en aquest text, que és el fragment d'una novel·la, anem a imaginar, l'autor podria ser Quim Monzó, per exemple, un home. Però després la seva història pot estar contada per una dona, una xica, una velleta, un vellet, val? Que no té res a veure amb l'autor. Aleshores, això és un locutor, el narrador. Com es pot manifestar aquest narrador? En primera persona, en tercera persona, en primera persona del plural, d'acord? Ja és el joc que li vulgui donar l'autor i la funció. A banda del locutor narrador, què tenim? Pot aparèixer una locutari. Una locutari és la persona que pot dirigir-se el locutor.
Imaginem que hi ha un personatge que escriu una carta, val? Que el locutor, el narrador, escriu una carta. Estimada Maria, vull dir-te que papapim, papapam. Maria, la persona a la que va dirigida la carta, és la locutari. Val? Tenim el locutor que dirigeix, és el tu discursiu, es dirigeix a la locutari. D'acord? I després ja tenim els personatges. Els personatges quina veu tenen? Són els enunciadors. D'acord? Són la persona o persones que eixen al text i tenen veu pròpia. Ells són els enunciadors. Això ho hauríem d'identificar i dir, apareixen, per exemple, 3 enunciadors, 3 personatges. Val? Molt bé. Què hem de tindre clar? I això us ho ensenyo una miqueta. Com es manifesten aquestes veus? Ens interessen les veus dels enunciadors. Com es manifesten? Tenim el discurs directe, el discurs indirecte i el discurs indirecte lliure. El discurs directe és molt fàcil d'identificar perquè és aquell que apareix en marques sintàctiques, que són els guionets, i apareixen els verbs de Mare, vine ací, va dir entre els guionets, va dir el xiquet de sobte. Val? Fàcil. Discurs directe, un diàleg. El discurs indirecte és com si digueren el xiquet va cridar a sa mare, li va dir que vinguera. Val? És un discurs directe però utilitzant sobretot el verb de dicció més la conjunció que o si. I el discurs indirecte lliure, tenim una escriptora que l'utilitza moltíssim i que l'hem vist, que és Mercè Rodoreda, que és com si diguérem expressa sentiments o pensaments d'un personatge integrats en el text. Per exemple, si diguem la xiqueta es va menjar el gelat. Que bo que està el gelat, que saborós, que fresquet. Aquesta immersió de sentiments dins del text afloreix al text, és a dir, conta de la xiqueta, però apareixen els sentiments de la xiqueta i s'expressa dins del text. Com que tu estàs desubicat quan llegeixes aquest text perquè dius, qui ha dit això? És com si de sobte, dins d'un text, els xiquets jugaven en el parc. Quina alegria! Val? Ahí hi ha una expressió, un sentiment, una emoció, i això quan apareix al text, dins d'un diàleg o dins d'una explicació o està contant una història, aleshores diríem que és un discurs indirecte lliure. Val? És l'expressió de sentiments i emocions, però d'un personatge, és a dir, quan els pensaments del personatge ixen al text, sense anar dirigits a ningú, val? Són pensaments, com si els nostres pensaments eixiren i es pogueren treure i algú es poguera transcriure dins de la història. Val? No sé si ho entenem això massa bé, però podríem repassar-ho. Si agafem La plaça del Diamant o Mirall trencat de Mercè Rodoreda, veurem que és molt habitual el discurs indirecte lliure, perquè afloreixen contínuament emocions i sentiments i tot a través de les paraules i les expressions. D'acord? Dit això, si ens eixirà aquesta pregunta, que val 0,5 punts, és fàcil. Hauríem de dividir la pregunta en dos. El nivell fora del text, el contextual, i després el nivell textual, entrant dins del text i dir quants personatges hi ha, les veus que tenen i què són els enunciadors. Dir el narrador, si el trobem, en quina persona està, o quins verbs predominen de dicció, i després dir en quin discurs trobem, si està directe, si hi ha diàlegs, posem l'exemple sempre, recordeu això, que hem de posar exemples, o si hi ha algun discurs indirecte. D'acord? És una pregunteta que, si la posen, no és difícil, però hi ha que saber on anar, i si ho posem per nivells, millor. Donant una explicació clara. Espero haver-vos ajudat una miqueta. Cuideu-vos molt. Adeu!